Bona tarda, bon dia, bona nit. L'Agència Europea del Medi Ambient, que existeix, una altra cosa si funciona, ha publicat un nou informe del 27 de febrer que és rellevant per comprendre almenys una part de tot allò que està passant. Un informe de matar, no de matar, tot i que alguns és per matar-los. El titular, abans de definir molt més què és el matar, què és l'agència, què cal fer, per què existim, i deixant ara un xic a part l'escalfament, seria aquest. L'ozó, derivat del metà emès per l'Homo sapiens, ho dic en llatí per recordar que sols som una puta espècie i que a més l'estem liant, va generar a nivell global 500.000 morts prematures a l'any 2022. Sé que és sensacionalista, però no més que aquell espai de telemorts que es va ampliant a Tele3, la que era nostra, i que progressivament va sent més seva. Ja arribarem a les desgràcies. Si busqueu animar-vos parlant de la Unió Europea i del clima de la Terra, ho teniu més clar que el rei emèrit intentant caçar elefants als aiguamolls de l'Empordà. Però abans d'això, anem a la base. Què carai és el metà? I feel the chemicals in my veins. They got the lights flashing, so insane. Doncs parlant-vos com un químic, un hidrocarbur saturat, el més senzill dels alcans, en fórmula CH4, 4 àtoms d'hidrogen units al de carboni per enllaços covalents. I parlant com un mortal, que és a la flor de la vida, amb la flor vull dir al mig, si vivim uns 80 anys, doncs calculeu. I amb un compte bancari que ara ja passa de mi, després d'haver-me suplicat durant molts anys alguna dosi d'esperança, és una puta molècula. I per més senyes, incolora, inodora, derivada de compostos amb carboni, o sigui orgànics, amb molt poder calorífic i una enorme potencial per causar l'efecte hivernacle, el mateix que experimenten les maduixes o els boniatos de fora de temporada. Ja tirem cap a l'informe, però és que el tema és com allò d'arribar dalt de Santa Fe, cal anar oscil·lant, que si Fogars, que si el mas de Can Mataburros, que existeix, per cert, és ben real, perquè si no, excepte els químics, no entendríem ni una merda. Però tranquils, que ho intentaré resumir. No ho he fet mai, ni per posar el nom als exàmens. El metà, que passa líquid a menys 160 graus, sols un xic més que Manlleu durant l'hivern, es manté en un estat gasós en condicions habituals. De mitjana, té una vida a l'atmosfera d'uns 12 anys i una enorme capacitat per retenir la radiació que ve del Sol, que és d'unes 23 vegades la del diòxid de carboni. Vol dir això que d'una banda és més potent que el guanyador de tots els premis, el CO2, però que per l'altra manté un temps de permanència molt més curt i comparant és més de 200 vegades més escàs. El metà sorgeix de forma natural dels aiguamolls més degradats o en menys mesura dels paisatges forestals, els oceans o els camps d'arròs, però en un 60%, gran majoria, és l'acció humana qui el desprèn. L'estómac dels remugants, com són les vaques, el produeix en quantitats significants, però el problema no és l'espècie, que existeix amb els ancestres com els urs fa gairebé 2 milions d'anys, amb molt semblants microorganismes als budells. El problema és la cria concentrada i tot allò que se'n deriva. La merda dels animals atapeïts i maltractats, per altra part, també s'acaba evaporant i formant òxids de nitrogen, amoníac i metà. I els residus camuflats en múltiples abocadors que creixen dia rere dia, malgrat mirin d'amagar-los sota el moble, com ho fem a casa nostra, en generen igualment considerables quantitats, bàsicament per l'actuació de les bactèries que degraden la matèria en un medi sense oxigen. En general, el gas metà, contemplant totes les variables, contribueix vora d'un 25% al total de l'escalfament, que per cert, ja hem superat el grau i mig que es va fixar fa 10 anys a la cimera de París com la gran fita del mil·lenni. I vinga, fites a la merda! Definit ens ha quedat. Veiem ara què diu aquest gran informe, unes 5 pàgines de dades de l'EMA, l'Agència Europea del Medi Ambient, que al final ha de fer allò que més convé a aquells que manen, com per exemple fer bona publicitat de les grans plantes de biogàs com a manera de resoldre aquest sobrant. Com és lògic, ens diu que la Unió Europea ha fet la feina i ha baixat des de l'any 1990 les emissions de metà en un 20%. Certament, si és que ens refiem d'aquestes dades oficials, veiem la línia descendent fins 2010, però una tendència no anar menys des d'aleshores. I com fan els nens petits i els polítics, dona les culpes als altres i subratlla la greu situació mundial, que és evident i que sorgeix de mesures inqüestionables. La pujada al planeta, com veiem en 3 moments, és de calaix i no surt sols de les pobres vaquetes que pasturen allà als prats. Tot això, comptant que els líders del planeta, els herois i salvadors, van anunciar el 2021 a la COP26 de Glasgow una enèsima promesa, el compromís global del metà, que s'obligava a rebaixar les emissions creades per l'home vora d'un 30% pel 2030. Un altre compromís a la merda. En resum, que tot això deixa sense cap marc d'efecte la feina que ha fet Europa via les seves conviccions i compromisos i destrossa el que és la seva directiva més citada per la qualitat de l'aire. I és que a cop sembla que ja hàgim tocat fons, però per animar-vos us diré que encara pot ser molt pitjor.
El metà no sols indueix l'escalfament, sinó que a part, igual que els òxids de nitrogen i els compostos orgànics volàtils, un conjunt d'hidrocarburs de molt més curta permanència a l'atmosfera poden generar l'ozó que allà dalt a l'estratosfera impedeix que ens cremem vius pels rajos ultraviolats, però situat a la troposfera, la capa més terrenal, no sols té un efecte hivernacle, sinó que a part contamina, és perillós per la salut i perjudica el creixement dels vegetals i la seva respiració. Fem-ho gràfic. Per produir una molècula d'ozó, O3, necessitem una molècula d'oxigen, O2, i un radical lliure d'oxigen. Oh! El O2, el dioxigen que diuen els antics químics, abunda dins l'atmosfera, però l'O només sorgeix de reaccions com la següent, que podríem fer a la paella, però millor a la pissarra, pel meu pis i pels veïns, millor. Prenent el cas del metà o CH4, es combina com altres hidrocarburs amb el dioxigen i forma d'un costat l'aigua, H2O, i d'altra banda el CO2. Aquest diòxid de carboni, per radiació ultraviolada o l'energia dels llamps, es divideix per una banda en monòxid de carboni, CO, i per l'altra en radicals lliures d'oxigen, que es combinen amb l'O2, el dioxigen, i deriven en ozó. O mateix funcionament pel que fa als òxids de nitrogen, que també per l'energia de la llum deixen anar radicals lliures solitaris de l'oxigen. Evidentment, tot és molt més complicadet i les reaccions són continuades imprecises allà dalt de l'atmosfera i fa falta indagar més quin gas genera, què i com. Novament, la Unió Europea diu que els òxids de nitrogen i aquests cops els compostos orgànics volàtils han baixat les emissions fins a un 50% en el període 2005-2021. Sempre són bons, quins angelets! Si més no, els nivells de l'ozó troposfèric de mitjana han augmentat un 3% i aquí enllacem amb el principi. A l'any 2022, l'ozó es manté molt per damunt d'aquells llindars que estableix l'OMS, l'Organització Mundial de les Farmàcies, vull dir, de la salut, i això aquí al vell continent ha derivat en que el 94% de les persones que viuen dins la ciutat s'han exposat a nivells fora del normal molt perillosos d'ozó a l'aire. I al món s'ha traduït en el que dèiem 500.000 morts prematures i a Europa unes 100.000. Però com sempre hi ha un petit gat amagat. L'informe que més la EMA, no la dels plats bruts, sinó l'Agència Europea, sol remet que un 5% d'aquest metà emès per l'home pot provindre de la indústria en general. Però noves indagacions que per fortuna ja es van fent revelen que les grans indústries extractives, que vol dir bàsicament les petroleres que trauran gas natural o bé petroli fins que no en quedi ni gota, tenen fuites en els pous, en les centrals o en canonades que suposen fins a un 50% d'aquest metà que se'ns escapa i que origina tants desastres. Era o no era per matar-los? Però esclar, és molt millor parlar dels pets de les vaquetes com si des del Pliocè estessin canviant, pobretes meves, tot el clima de la Terra. Acabarem amb Barri Sèsam, per deixar-ho ben claret. Això seria una vaca. I això, una aberració que ha originat i es resisteix a mantenir l'ésser humà, com les que ja hem mencionat. Si no entenem aquest punt, podem arribar fins a l'extrem de confiscar aquests ingredients com precursors molt perillosos de l'escalfament global.